sorprenentment amb victòria davant del centre d'Esport Sabadell amb un únic gol de Víctor Fernández. Anirem coneixent els gent molt jove, fins i tot dos de categoria cadet, entre els quals aquest que acabes d'anomenar Òscar Gistau amb el número 9. A la banqueta, amb el 14 Cospo, amb el 15 Junyent, amb el 16 Fariñas, amb el 17 Unai Hernández, Juan Hernández i amb el 18 Arnau Prades, davant del Sabadell, que va significar la primera victòria en tota la història del club en aquesta divisió d'honor juvenil. A la força, un equip prudent, defensiu, perquè és tota una aventura, tot un repte per... Un club que va néixer fa molt poquet, que ha crescut molt ràpidament, i bé, aquests jugadors es troben avui en un escenari... D'estar a dalt de tot, de guanyar aquesta divisió d'honor com ho va fer l'any passat, i si pot ser anar una mica més lluny, perquè en l'última temporada els blaugrana van quedar territorials. Bona oportunitat per veure el rendiment del Barça juvenil, un Barça juvenil que no para de donar notícia, de donar noms, i que té la minya mal. Sí, ens està agradant moltíssim. El futbol aragonès, doncs, guanya... Uf! Doncs mira, el que deies, l'alternativa dels xuts des de fora, camp esquerre, Andrés Cuenca, ben a prop del pal dret de la porteria de Pedro Montañés. Bona pipa, que encara han de fer aquest canvi físic i els hi falta un punt de contundència en el duel. Això ho aniran adquirint en aquests anys de juny. Tot Álvaro Palacio, i ha tret aquesta falta tàctica també. Subsanar Álvaro Cortés. Ara entre Cuenca i Cortés. Pilota fora perquè hi ha un jugador de l'equip. És Víctor Fernández, de l'equip aragonès, en aquesta acció. S'emporta un regalet en cop de cosa. Poden jugar de carrilers, els dos fent una bona feina. Compte que ha estat a punt de marcar Víctor Fernández. Ha pescat aquesta pilota a mitja alçada i pràcticament porteria. Ara ho tornem a veure. No ha estat prou contundent, però ha avisat l'equip de Saragossa. Aquí s'ha avançat ocasions en què el Barça tenia metres per córrer. Ara. Ara sí. Doncs no, Alexis Olmedo l'ha tinguda, potser la més clara. Se l'ha trobat a sobre i aquesta rematada li ha anat, com veuen, massa alta. Aviam, intenta Nil Calderó. Dos rivals al davant, ara sí que... Aquí la tens. El gol. El gol d'Òscar Gistau. No l'havíem esmentat gens, però la centrada de Nil Calderó, abans ho podíem pensar, abans ho dèiem, que el Barça no trobava espais, doncs la entrada de Nil Calderó. Veurem en la repetició qui ha fet aquesta pilota. És Cristo. Sí, crec que és Cristo. I ben col·locat Gistau, que bé l'ha col·locat amb l'esquerra, fora de l'abast del porter Pedro. Sí, és Cristo el que deixa de cara pel seu company i que bé defineix Gistau amb l'interior, buscant el pal llarg de... Després del misto, s'escapa Dani Rodríguez. Per banda dreta, ara molt bé. Veient l'espai, s'incorpora... Golàs. Golàs. Golàs de Nil Calderó. La transició ràpida. I en un 3 i no res, en 2 minuts, el Barça ha girat el partit com un mitjó. En un 3 i no res. Mig gol de Dani Rodríguez i bé, control amb exterior i que bé defineix, eh? A un costat. Transició molt ben portada pel Barça, ja ho dèiem. Si el Barça marcava, tindria espais per fer mal. I ha trigat un minut en fer el segon. Era la clau del partit. Fer el primer gol, ha hagut la llauna, i a partir d'ara ja ho té tot encarrilat. Espero veure una segona part amb molts gols. 7 al Barça és gran. La centrada de Dani Rodríguez, perfecta, tensa, forta, segon pal. Ha arribat Nil Calderó una mica fort, però és així com es creen les ocasions, els espais. No veu clara la jugada. Molt bona aquesta passada filtrada. I el gol que no arriba. Hem estat a punt de cantar-lo perquè era claríssima oportunitat amb la pilota filtrada per Nil Calderó i Cris. La jugada que sembla repetida de l'anterior. No hi ha rematada final. Doncs no,
S'ha assenyalat falta de... I m'ha semblat penal, mira. Estava d'esquenes... Aquí... Bé, si hago és penal. No fa res. Si hago és penal. Guanya la posició, fa un moviment amb el braç, que podia ser... Que bona. Hem vist... I ara... Bona, se'n va... Nil Calderó, que s'ha precipitat. I ha votat, just abans del golpeig. Això era un intent de centrada. No, jo crec que ha buscat el xut. Ha buscat el xut, sí. Però vaja. Nil Calderó ha picat, sí. Anava ben dirigida, la recupera el mateix Nil. Ara cedeix a Dani Rodríguez, fora. No hi ha arribat Òscar Gistau. Centrada xut. Centrada amb molta intenció. Aquí Òscar no... Ha estat viu, jo penso, com bon punt, i ell ho és. El doble Nil Calderó, tindrà l'oportunitat Juan Hernández, no hi arriba, i el xut final de Guille se'n va a corna. Interessant l'arribada d'Andrés Cuenca, trencant una mica l'esquema tan rígid. Finalment, a la mitja volta, el llançament de... Guillermo Fernández, Guille, de les millors peces. Atenció, ara, doncs l'ha tingut ara fora de joc. Fora de joc en la segona jugada de Juan Franco, però la primera rematada, no sé si era de Jorge San Juan, no està... La tenia, l'ha tingut. Sí, era Jorge San Juan, l'ha tocat, llavors ja era segona jugada en posició... El fet de no haver marcat el tercer gol, doncs... provoca que el rival ara s'hagi crescut i confia en fer el golet, que el fiqui en el partit. Sí, perquè acabar amb un golet a favor, ni que sigui per maquillar el resultat, per ell seria gairebé un triomf. I tant. Bé, un 2-0 ja per mi és un molt bon resultat per aquest equip modest. I veiem a Jorge San Juan, que ha caigut tot sol. Utilitza el cos, eh? Aquests jugadors que... No és fàcil de defensar. Sí, aquests volen contacte, aquest tipus de jugador de referència. Aquest, si jo fos central, deixaré lliure. Un metre de distància, perquè el que vol ell... Mira, que ho ha fet moltes vegades. Mira. Joc de braços, també. Sí, joc de braços. I al final l'ha rebut. Sembla que no, però ha tingut contacte, sí. Amb l'Espanyol, que avui ha tornat a guanyar, el Constància, i el Saragossa, que s'ha desfet del Gavà, una de les novetats, també, d'aquesta temporada, a la màxima categoria del... futbol juvenil català. L'any passat va baixar l'Europa, aquest any ha pujat el Gavà i el Mercantil. Final del partit, doncs, de tant en tant ens encanta seguir i fins a la pròxima, Alberto. Molt bé, Quique, fins a la propera. A tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció i ens veiem i ens sentim ben aviat. Bona tarda a tothom.